Una de les obres més significatives del cinema surrealista és Un perro andaluz. Segons el guió de Luis Buñuel i Salvador Dalí, aquest curtmetratge comença amb un ull seccionat. Doncs bé, cal saber que aquest pla no està falsejat i que l'ull que talla és un ull real d'una vaca. Peras no tienen buen aspecto. Lo importante es que estén buenas, ¿no? Cuando las vendía su suegro, eran mucho mejores. Cuando vendas la casa, tendrás dinero suficiente como para empezar de cero. Pastel de pera con lavanda es una comedia romántica que explica la historia de Luis, una dona que lluita per mantenir el negoci familiar, una granja, amb dues filles al seu càrrec. D'un accident amb el cotxe neix una gran fascinació cap a l'home atropellat i Luis es planteja els canvis que aquesta persona podria produir a la seva vida. No voy a moverme. No puedes quedarte ahí. Si no me muevo, me quedo aquí. ¿Cómo te llamas? Pierre, me llamo Pierre. El diari El País ha parlat de l'estètica del film. Es comenta que recorda el tractament de la imatge dels anuncis i s'ha criticat com una pel·lícula sentimental, agradable i a l'estil francès. La vida real contiene acetilcolina, indispensable para la erección, muy recomendable para el mantenimiento del buen funcionamiento de los órganos sexuales. Thank you.